Bona tarda, tornem a ser aquí amb una altra presentació d'un llibre lligat al cicle Basíliques Històriques de Barcelona de la Facultat Antoni Gaudí de l'Ateneu Universitari Sant Pacià. I si fa uns dies parlàvem d'un patrimoni enderrocat, el que presentem avui està ben dret i ben viu, la Catedral de Barcelona. I és que la quarta jornada de Basíliques Històriques de Barcelona porta per títol, igual que el llibre, la Basílica de la Santa Creu i Santa Eulàlia de Barcelona, la catedral abans de la catedral. I què vol dir això? Doncs que la publicació i la jornada fixen la vista en allò que hi havia abans de l'edifici que veiem avui en dia. Però això no vol dir que només es parli de patrimoni que ja no hi és i que no es veu, sinó que aprendrem a identificar en la catedral les restes d'aquest passat. Per fer-ho, avui estem molt ben acompanyats, com sempre. En primer lloc, vull saludar a la doctora Júlia Beltrán de Heredia, que la majoria ja coneixeu. Ella és arqueòloga, havia estat conservadora del Museu d'Història de Barcelona durant molts anys i ara és professora de la Facultat Antoni Gaudí, coordinadora del cicle de Basíliques Històriques i editora d'aquest llibre. Molt bona tarda, Júlia. Bona tarda, Montse. I també ens acompanya avui una de les persones que més coneix i treballa el patrimoni de la catedral. Ell és el doctor Robert Baró, conservador de patrimoni i arxiver de la Catedral de Barcelona i també professor de la Facultat Antoni Gaudí. Bona tarda. Molt bona tarda, Montse. Doncs comencem amb el doctor Baró. Aquest llibre que avui presentem s'ha publicat a Sant Pacià Books també amb la col·laboració de la Catedral de Barcelona. Com a membre de la catedral, ens podries dir què ha significat la publicació d'aquest volum per vosaltres? Doncs per nosaltres és fer una nova passa en una llarga tradició de recerca i de divulgació que té la Catedral de Barcelona. Ja des de fa molts anys, ens podríem remuntar perfectament al segle XVI, la catedral ha estat una de les institucions impulsores d'aquesta recerca i d'aquesta divulgació, sobretot en àmbits de història de l'art, d'arqueologia. Només cal recordar que la primera col·lecció arqueològica que es fa a Barcelona és justament un dels canonges al segle XVI. I en aquesta línia recuperar també la tradició d'analitzar, estudiar profundament l'edifici amb altres institucions, sobretot institucions acadèmiques, universitats, l'Ateneu, que ens permeten obrir-nos a la societat i fer un retorn a la ciutadania d'allò que nosaltres conservem, d'allò que nosaltres preservem. Això també vol dir posar al dia molts elements que fa anys que no s'havien estudiat. I, per tant, per la catedral és un gran enriquiment pel coneixement del propi edifici i de la pròpia institució. Si demà, per exemple, anem a veure la Catedral de Barcelona, cosa que us recomanem, a grans trets, de quina època seran els elements que veiem a simple vista? Els elements que hi trobarem actualment majoritàriament són un edifici del segle XIV i principis del XV amb una façana que, tot i que es va projectar a principis del segle XV, no es va executar fins a finals del segle XIX i se li van afegir altres elements neogòtics a principis del XX, un edifici completament farcit de retaules, pintures, escultures de diverses èpoques, entre el segle XIV i el segle XXI, perquè no s'ha parat la producció artística i arquitectònica en l'edifici. Doncs ara ja estem situats i podem entrar en matèria per conèixer més bé altres elements de la catedral que es remunten abans d'aquesta construcció gòtica. Comencem per allò que ens ha portat l'arqueologia, una de les disciplines que ajuden més a conèixer el passat. En aquest volum, Júlia, hi ha una retrospectiva dels projectes a nivell arqueològic que s'han dut a terme fins a dia d'avui a la catedral. Què s'havia fet a la catedral a nivell arqueològic? A la catedral no s'ha excavat gaire. Les anteriors catedrals no són gaire conegudes, però sí que tenim un element molt important que es conserva sota, que és el batisteri. Les actuacions arqueològiques van començar d'una manera una mica informal al XVIII i ja al segle XX es van fer diverses intervencions. S'ha de destacar la del 68, que és la campanya que va trobar el batisteri. En aquell moment el Frederic Pau Berrier va ser el responsable d'aquesta descoberta. A partir d'aquí van sorgir una mena d'estudis i després es van contextualitzar en altres troballes que ja tenia el Museu d'Història.
l'article que obre la publicació explica aquest recorregut, és una mena d'article historiogràfic de les intervencions, com deies, al subsòl de la catedral. Això lliga a la continuació, que és un article que ha sortit de la pròpia catedral per part del Robert Baró, que planteja unes primeres idees, jo crec que molt interessants, per fer una comunicació visual entre el baptisteri conservat al subsòl i la pròpia catedral. És a dir, obrir una mena de pou que permeti veure tota la seqüència complexa, arquitectònica i històrica de la catedral, seguint una mica el model que ja es pot veure i que s'ha realitzat a Aosta, en Itàlia. Són unes primeres notes, però jo crec que una bona base per poder desenvolupar una mica més endavant un projecte ad hoc. Sovint, quan pensem en arqueologia, tenim la imatge de persones excavant, però no sempre s'ha d'anar sota terra per fer recerca arqueològica. I aquí tenim 2 exemples d'investigacions inèdites que s'han fet amb elements que formen part de la mateixa catedral. Ara és quan heu d'estar atents i agafar llibreta i boli perquè podreu identificar aquests elements si aneu a la catedral. Quins són aquests elements? Bueno, jo he tingut la sort de compartir un article molt interessant amb la doctora Isabel Rodà sobre l'espòlia a la catedral de Barcelona, és a dir, aquests elements antics, romans o tardoantics, que han estat reaprofitats per nous usos. En aquest sentit, jo destacaria la càtedra episcopal, la càtedra que està a l'altar major de la catedral, que tot apunta que és una càtedra molt antiga que ve de la catedral romànica. També no podem oblidar els capitells de la basílica visigòtica que estan al propi altar major, la pila romànica ja ben coneguda, però jo crec que s'ha fet un estudi sistemàtic i una actualització de dades, i jo en aquest sentit també destacaria un estudi arqueomètric que s'ha realitzat per part de 3 persones, a 3 mans, l'Anna Gutiérrez, la Pilar Lapuente i la Roberta Di Febo, que han fet una analítica que d'una vegada per totes ha deixat clar d'on procedeix aquest marbre, perquè havia hagut moltes hipòtesis. El marbre és un marbre proconès que ve d'una illa de l'actual Turquia, per donar les dades una mica resumides. I si parlem de recerca, també hem de parlar inevitablement d'un altre element clau, la documentació. En aquest llibre hi té una gran presència la feina que es fa a l'Arxiu Capitular de Barcelona i, com hem dit, Robert Baró és el canonge encarregat de l'arxiu, o sigui que ens us podrà explicar de primera mà. Què hi trobarem en aquest llibre? Una catedral és una església, per tant, és un lloc sobretot pensat per dir coses, per escoltar coses i per fer tot de gestos, rituals. El que trobarem en la següent part del llibre són intervencions que van al voltant d'aquestes paraules, perquè en el fons la catedral no és només l'edifici gòtic. Com bé ens deia la Júlia, tenim tots aquests precedents que es remunten a l'antiguitat tardana, al segle IV, i a l'arxiu conservem les paraules que pronunciaven aquelles persones. Tenim la sort de conservar algunes de les més antigues. Des del segle VI, VII, conservem documents a l'arxiu. Tenim 3 articles, 3 conferències que se'ns van fer que parlen d'aquestes paraules. El professor Alturo, de la Universitat Autònoma, ens va fer una introducció al món carolingi, a la col·lecció diplomàtica i sobretot codicològica, els llibres que conservem a la catedral d'època carolíngia i fins i tot anterior, perquè fins i tot tenim un document, un llibre, l'Homiliari de Sant Gregori, que és de finals del segle VII, principis del segle VIII. Ens enllaça amb aquella antiguitat tardana que arriba fins a aquest segle VII.
el doctor Alturo intenta presentar-nos aquests homes, aquestes persones que viuen de les paraules i que generen paraules. Després, el doctor Antoni Iglesias Fonseca continua amb el mateix estudi ja en els segles en què existeix la catedral romànica, en els segles XI, XII, XIII, i veure com sí que ja tenim notícies d'una biblioteca organitzada, com tenim uns homes que es dediquen a l'educació, a l'ensenyament, que es dediquen a l'estudi, a la producció de llibres, a la còpia de llibres, però sobretot a la distribució del coneixement. Aquest coneixement el trobem ja ben organitzat a finals del segle XIII en una primitiva biblioteca. Finalment, ja no parlant de llibres, o sigui, d'elements que es publiquen per ser copiats i llegits múltiples vegades, sinó de documents que reflecteixen actes únics, actes que s'han fet una sola vegada i es recullen en aquest document, el doctor Antoni Virgili ens desenvolupa l'explicació del projecte que tenim actualment a l'arxiu de fer el diplomatari del segle XII. Ja tenim els diplomataris coordinats en el seu moment pel doctor Àngel Fàbrega del segle IX i del segle X, i després pel doctor Josep Aucells del segle XI, amb tot un equip que van elaborar uns volums enormes de documentació, i ara li toca al segle XII. Conservem milers de pergamins d'aquesta època i en el moment en què puguem posar-los a l'abast de tota la comunitat científica, donaran moltes sorpreses sobre la ciutat de Barcelona i, en tant que cap i casal de Catalunya en aquella època, sobre la conquesta de Tortosa, de Lleida, sobre la reorganització, sobre relacions internacionals i també molta informació per continuar amb un altre projecte que estem desenvolupant en col·laboració amb una associació que es diu Mosaica, una associació cultural jueva, per comprendre millor l'aljama jueva de Barcelona a l'edat mitjana, especialment al segle XII, a partir d'aquests documents. D'altra banda, també el doctor Marc Sureda, del Museu Episcopal de Vic, ens ha fet un document interessantíssim, un article interessantíssim, en el qual revisa la bibliografia sobre la Catedral de Barcelona, per clarificar idees, per clarificar què és el que s'ha anat explicant sobre els edificis precedents a la Catedral Gòtica al llarg dels segles i veure coses tan curioses com que des del segle XVIII es pensava que l'orientació era just la contrària de l'actual i que la catedral romànica hauria estat als peus, a l'actual Pla de la Seu i Avinguda de la Catedral. Tot això ens ho explica també intentant entendre els usos que ha tingut la catedral al llarg d'aquests temps. I passem de la investigació del passat a la gestió del present. Al llibre hi ha articles que parlen de manera específica de la gestió patrimonial de la catedral. Quin és aquest projecte de gestió, doctor Baró? Aquest projecte de gestió queda reflectit en una conferència que es va fer durant les jornades i que s'ha traduït en dos breus articles de la Lluïsa Menós i de l'Anna Ordóñez, que mostren la complexitat patrimonial de la catedral. Perquè la catedral, en ser una entitat viva, no és com un museu o un arxiu històric que recullen i preserven informació, objectes de l'antiguitat, però que actualment no estan en funció, no s'estan utilitzant per allò que van ser creats, sinó que nosaltres, en bona part, estem utilitzant tot allò que conservem i preservem. Per tant, la complexitat és molt gran. A nivell de gestió del patrimoni, també tenim la dificultat, en temps de normalitat, no en temps de pandèmia, del turisme. El turisme que, per una banda, és molt enriquidor perquè fa que gent de tot el món pugui admirar les nostres obres d'art i pugui sortir amb una experiència estètica i espiritual de l'edifici i també per la nostra ciutat és interessantíssim a nivell econòmic. Quan els números són enormes, com és el cas de la catedral, amb més de 2,5 milions de visitants anuals,
la gestió és complexíssima, perquè s'ha de combinar el culte, la visita turística, la preservació del patrimoni, la difusió d'aquest patrimoni, la recerca, entren molts elements en joc. És per això que, tal com s'explica en els dos articles, estem en contacte amb diverses institucions, tant locals com de Catalunya, com d'altres llocs, per veure quina és la millor manera de fer-ho. I hem plantejat un sistema en el qual distribuïm el patrimoni a partir de la seva naturalesa. Patrimoni documental, patrimoni escrit, patrimoni arquitectònic, patrimoni moble i també el patrimoni immaterial, que en el cas de la catedral és riquíssim. Només cal pensar en confraries que segueixen vives aquí, avui, després de 700-800 anys de ser fundades, o les mateixes oques com a element simpàtic que la gent coneix molt, però que des del segle XV estan presents aquestes oques al claustre de la catedral. La gestió d'aquest patrimoni, a l'hora de la veritat, fa servir la catedral com un programa pilot. La catedral està oferint-se a les institucions per poder aprendre a gestionar en casos molt complexos, per exemple, per fer els plans de salvament i de salvaguarda en casos de destrucció, en casos de greu desastre. Tenim el precedent gens llunyà de Notre-Dame de París, que va aixecar totes les alarmes, però nosaltres ja estàvem en contacte amb les institucions per elaborar aquests plans i plans que han de ser pilot, model per a altres institucions, per a altres monuments. Doncs justament ara que parles d'aquesta complexitat de la gestió del dia a dia, de la gestió patrimonial, de la recerca, volem acabar parlant d'un projecte que és una recerca en marxa. L'article que clou el llibre és un recull d'aquesta recerca històrica del jardí del claustre de la catedral. I no sé si, Júlia, ens podries fer 5 cèntims més d'aquest projecte. Doncs sí, Montse, com comentaves, la publicació es tanca en aquest article sobre el claustre de la catedral, concretament sobre el jardí del claustre. És la primera fase d'un projecte en marxa que lidera la Catedral de Barcelona i que té com a objectiu la recuperació del jardí històric del claustre. Una recuperació a nivell vegetal, a nivell de context vegetal, però també hídric. És un projecte pluridisciplinar. L'article, la publicació ha estat a càrrec de les dues persones que porten aquest projecte de recuperació, que és la Victòria Bassa i la Roser Vives, però, com deia, és un projecte pluridisciplinar i han participat també, o participem, des de la Facultat Antoni Gaudí, en la meva persona, també la Universitat Autònoma de Barcelona, a través de la Helena Kirchner, i s'han realitzat excavacions en un projecte que diem d'arqueologia de jardí per intentar tenir dades per a aquesta recuperació i contextualització de l'ambient que podia veure al claustre, unes excavacions que es van realitzar de la mà de Josep Maria Vila, sota la seva direcció, i que en aquest moment està en desenvolupament els resultats. S'està treballant, tot i que, malauradament, també la pandèmia ha ralentitzat una mica aquest tema. Doncs ens acabes de dir, Júlia, que això és una primera fase d'aquest projecte i aprofitem que avui tenim amb nosaltres el responsable del patrimoni de la catedral per preguntar-li si hi haurà una segona fase o una tercera fase i ja, de pas, allargar-ho i preguntar quins són els projectes en marxa actualment a la catedral de Barcelona. Doncs sí, és una primera fase perquè l'objectiu és el recondicionament del jardí del claustre, no només amb criteris historicistes de comprendre com era el jardí antic o els diversos jardins antics, perquè hi ha diversos jardins superposats, sinó, sobretot, a partir del coneixement de com havia estat aquest jardí, poder proposar una recuperació que tingui criteris del segle XXI. Què vull dir? Sobretot, sostenibilitat, aprofitament de l'aigua, aprofitament dels elements naturals i posar-ho més encara al servei de la ciutadania. Actualment ja s'hi fan moltes activitats. Ara mateix, per exemple, hi ha el pessebre i passa molta gent al llarg de tot l'Advent
i Nadal per veure el pessebre, però, sobretot, el que intentem és posar-lo més al servei de la ciutadania perquè puguem utilitzar-lo amb grups d'infants, visitants, activitats diverses, concerts. Tot queda bastant obert també el resultat no només de les excavacions, que ja el tenim, sinó el resultat definitiu dels estudis. I projectes actualment en la catedral en tenim diversos. Tenim, per exemple, tota la restauració del cor, el cor de la catedral, al centre del segle XIV, que ja va ser centre d'interès amb motiu dels 500 anys de la reunió del Toisó d'Or amb Carles V el 1519 i que estem en col·laboració amb l'Institut Espanyol del Patrimonio per poder fer la restauració integral del cor, també en col·laboració amb la Generalitat de Catalunya. També tenim els vitralls. Ara mateix estan en restauració 3 dels vitralls de l'absis, de la girola, 2 dels quals són medievals, un del segle XIV i l'altre del segle XV. Peces molt grans, molt ben conservats, però que necessitaven una restauració integral a causa, sobretot, dels efectes de la contaminació als últims 30 anys. I també diversos projectes en marxa tant a l'arxiu com amb diverses institucions que tenim moltes ganes que segueixin endavant, tot i la pandèmia, totes les dificultats amb les que ens trobem, perquè donen fruits tan interessants com l'exposició que hi ha ara al Museu Diocesà de Barcelona sobre els Vallmitjana i la façana de la catedral. Una exposició que ha estat fruit de la col·laboració amb la Universitat de Barcelona i amb el Seminari de Barcelona. Per tant, molts projectes, moltes ganes i molts d'ànims perquè tant els dels investigadors com els estudiants que es vulguin acostar a la catedral sàpiguen que tenen les portes obertes per fer les seves recerques. Doncs bé, amb aquest optimisme i aquesta invitació de visitar la catedral, el Museu Diocesà i amb aquestes ganes de veure els resultats d'aquests projectes en marxa, hem arribat al final. No volem explicar més detalls del llibre perquè els deixem per les persones que el vulguin comprar. Recordem el títol, La Basílica de la Santa Creu i la Santa Eulàlia de Barcelona, la catedral abans de la catedral. I recordem també que es pot comprar al web de Sant Pacià Books. Com sempre, el deixem aquí sota perquè ho tingueu més a mà. Només em queda agrair de tot cor, com sempre, la participació de la doctora Júlia Beltrán de Heredia. Moltes gràcies, Júlia. Moltes gràcies a tu, Montse, i a tu, Robert, també. Doncs, com diu la Júlia, també ens queda agrair molt especialment avui la companyia del doctor Robert Baró, que és arxiver i responsable del patrimoni de la catedral, com hem dit, i que ens ha pogut explicar de primera mà què s'hi cou a la catedral. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Moltes gràcies a tu, Montse. I a tu, Júlia, moltes gràcies. I amb aquesta presentació tanquem també el mes de les basíliques, les 4 setmanes o 5 o 6 que hem dedicat a recuperar les comunicacions de les 5 jornades de basíliques històriques que s'han dut a terme fins ara i a presentar 2 dels volums resultats d'aquestes jornades. Abans d'acabar, recordem que al maig celebrarem la 6ª jornada que per primera vegada surt de Barcelona i que se'n va a Terrassa. La 6ª jornada es titula Les basíliques de la seu episcopal d'Ègara, centre i perifèria, i estarà dedicada a les esglésies de Sant Pere de Terrassa, un conjunt religiós que al segle V va esdevenir seu episcopal amb l'erecció d'un nou bisbat que es va segregar de la diòcesi de Barcelona i un conjunt que des de l'any 2018 ha estat inscrit en la llista indicativa del Patrimoni de la Humanitat per la UNESCO. Podeu consultar el programa d'aquestes jornades al web de la Facultat Antoni Gaudí, que també us deixem aquí sota, i també us hi podeu inscriure gratuïtament a dintre del mateix web al formulari que hi ha. Amb això arribem al final. Gràcies per acompanyar-nos una vegada més. Fins aviat, bona tarda.